Gràcies, senyora presidenta. En primer lloc, vull mostrar el meu suport als joves de Societat Civil Catalana que, malgrat les amenaces i les agressions, lluiten cada dia per defensar la llibertat i recordar que, per molt que ens amenacin i per molt que el conseller Romeva insulti a milers de catalans, no ens callaran. Ja pel que fa a la moció d'avui, els he portat la publicitat que fan servir les escoles privades per atreure clients. I tenim en primer lloc la Miranda, que és el centre on el senyor Montilla va portar els seus fills mentre defensava la immersió lingüística pels fills dels altres. I aquí ens explica clarament, ho he subratllat en verd, després li deixo, no pateixi, les assignatures que fan en anglès. La resta les fan en català i en espanyol. En segon lloc, tenim Aula, el centre que va triar el senyor Mas per als seus fills mentre defensava la immersió lingüística pels fills dels altres. I amb el seu web diu: «Los alumnos consiguen una correcta capacidad de expresión oral y escrita en catalán, castellano, inglés y francés desde los 3 a los 6 años. Los alumnos van introduciendo progresivamente el aprendizaje y el uso de las 4 lenguas, priorizando la lengua materna». La llengua materna, aquest concepte que no existeix a les caselles dels impresos d'educació, aquest concepte que, segons paraules textuals de la senyora Rigau, és impensable a Catalunya, és el que fan servir com a reclam publicitari les escoles que trien els presidents de la Generalitat. I, finalment, podria haver portat molts més, perquè resulta que totes les escoles privades tenen més d'una llengua vehicular. Només he portat 3 perquè només tinc 5 minuts. Princess Margaret School té un apartat que és Escuela Trilingüe i diu que a primària i secundària fan 50% en anglès, 25% en castellà i 25% en català. Tots aquests centres tenen els seus webs en espanyol, català i anglès i la informació que donen parlen de les assignatures que es fan en cada idioma o bé el percentatge que hi dediquen. És a dir, tot allò que la senyora consellera critica quan ho demanem nosaltres és el que fan les escoles d'elit que trien els presidents de la Generalitat pels seus fills mentre defensen la immersió lingüística pels fills dels altres. Perquè totes aquestes escoles són privades i molt cares i la majoria dels alumnes catalans no poden accedir-hi. Sempre es repeteix que la immersió lingüística ha impedit dividir en 2 l'alumnat català, però això ens demostra que no és cert, perquè l'alumnat català es divideix en 2, els que poden pagar una educació amb més d'una llengua vehicular i els que no tenen diners i s'han de conformar amb el català com a única llengua vehicular. Quan s'estudia la cohesió social en paràmetres internacionals, aquests famosos estudis que sempre diuen que la immersió lingüística en Catalunya és fantàstica, però que encara jo no he vist cap i que demano cada cop que em portin i continuen sense aportar, bé, aquests estudis que de veritat parlen de la cohesió social en educació, del que parlen és de la igualtat d'oportunitats i de l'equitat del sistema. Si agafem aquests paràmetres internacionals, és obvi que la immersió lingüística a Catalunya no els compleix, perquè no hi ha equitat ni igualtat d'oportunitats quan una part de l'alumnat estudia amb la seva llengua materna i l'altra part de l'alumnat no estudia amb la seva llengua materna. No hi ha igualtat d'oportunitats ni equitats quan els alumnes amb diners poden estudiar amb més d'una llengua vehicular i els que no tenen diners s'han de conformar amb el català com a única llengua vehicular. Com s'explica que la immersió sigui un model d'èxit, segons vostès, però les persones que tenen diners i els presidents de la Generalitat trien pels seus fills escoles plurilingües? Per què quan ho demana Ciutadans és terrible, però després és el que es fa servir com a reclam publicitari de les escoles més cares de Barcelona? En aquest sentit, agraïm a la diputada García Cuevas la presentació d'aquesta moció que intenta garantir, com ens ha dit, el dret de tot l'alumnat català. Nosaltres hem proposat un parell d'esmenes
sobretot perquè ens agradaria que aquest model no estigués a una escola per municipi, sinó a totes les escoles de Catalunya, perquè, com ella ens ha dit, és el model preferit de la majoria de la societat catalana. És gairebé un 76%, segons la darrera enquesta del GESOP, que vol aquest model trilingüe. Com és el model preferit per la majoria de catalans, nosaltres seguirem treballant per aconseguir el trilingüisme a totes les escoles i no només a les més cares de Barcelona. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Sierra.